Molt bé, doncs la meva secció. Jo, com que no feia secció la temporada passada, sóc un novato encara amb les coses i encara no havia tingut l'oportunitat de fer un 11. Llavors... Un altre dels formatins que ens han fet top. Sí, i ara estic jo aquí... Podcast en català. I ara estic jo aquí per fer-ho el menys original possible. Són 11 jugadors que al carrer mai oblidaran. Never forget. Que al carrer mai oblidaran, de jugadors que serien millors, pitjors, ens agraden, no ens agraden, però que han tingut alguna època icònica, perquè aquí diem molts cops que el futbol actual o de l'última dècada o el que sigui no és icònica. Jo estic aquí per... alguns no són de l'última dècada, són de fa més, però bueno, és igual. Anem a fer-ho. Hi ha entrenador i tot. Llavors, en porteria. Aquí hi ha dues posicions on tinc dubtes i necessito la vostra ajuda. En porteria hi ha o Claudio Bravo, la segona temporada que està amb el Barça, la de 2016. L'altra. O Kameni. Kameni. Claudio Bravo ja l'he oblidat. Perquè marca faltes. Hòstia, si el van oblidar els carrers. De fet és que he estat 5 segons pensant qui és Claudio Bravo? No, però Kameni... Però pregunta-li als carrers a veure si ho han oblidat. Exacte. Kameni, porter carismàtic, que ha rebut insults racistes de veritat. Sí, això està molt bé. Està de puta mare. Molt bé, Max, per promulgar això. No està bé, però ara és tot documental que et trobis sobre racisme en el futbol, entra Kameni a parlar i ho fa bé i té un bon discurs. El Premi Sòcrates se'l mereixia, veus? Més que Vinicius, segur. Sí, segur. És dels pocs exjugadors de l'Espanyol que em cauen bé. Llavors, defensa de 3, amb 3 centrals, dels quals 2 són culers. Primer, Vermaelen. Què fa? Sí. El primer, Vermaelen, sobretot és icònic per l'Arsenal, però després amb el Barça ens va guanyar gràcies a ell vam guanyar una lliga perquè va marcar un gol contra el Màlaga que sense aquells 3 punts veritat. no haguessin guanyat la lliga. Però són jugadors d'Espanya, tipus de... Sí, la majoria, algun no. Llavors, l'altre, aquest no és per bé, però no l'oblidarem, Mandy. No. Fill de puta. Max. Per relació a Ansu. Per Ansu. I perquè era un criminal de guerra en general, tipus. Qui és Ansu? Aquest sí que l'han oblidat. Espero que no el tinguis allà. L'altre central... L'altre central és un central que hem parlat aquesta setmana a la uni. Té un 100% d'efectivitat en els tirs de falta. Xavier Morlans. Exacte, Jeremy Mathieu. Fumón. Fumón va marcar contra el Madrid. Està a tope. Carisma. Exacte. Línia de 4 migcampistes, dels quals defensarà... No hi ha laterals, no? No hi ha... He dit 3 defenses. Perdó. Llavors, 4 migcampistes, cap baixa a defensar, és un equip només carisma. L'Isco del Màlaga. L'Isco del Màlaga no es pot oblidar. L'Isco del Madrid. Sembla més icònic el de l'Euro-Màlaga. Et comprava el Tulaland del Màlaga. Sí. El Isco del Madrid. No, però no li desmunteu al pobre 11. No li desmunteu l'11. Continua, Max, va, tira. L'altre, José Luis Morales Nogales i Sala. Comandante. Sí. 100%. La temporada passada, o l'anterior, no ho recordo, va estar a punt de fer el gol de l'any de la Lliga contra el Barça. Sí. I, bueno, al final no. I contra el Betis, crec que va fer Contra el Betis va fer una xirla de mig de... Sí. Una carrera. I aquí és un traïdor. I aquí hi ha l'altre... Aquí hi ha l'altre jugador amb el qual tinc dubtes, que és o bé Dimitri Payet al West Ham. Sí, deixa-ho aquí. Deixa-ho aquí. Només hi ha un jugador que el pot superar. Jo tinc una samarreta de Dimitri Payet. Crec que és el jugador que dic. Qui? Pere Pons. Què fas? No, Pere Pons no el fas. Pere Pons, un traïdor que se'n va anar a l'Alaves quan el Girona va baixar. Sí. I ara demana per tornar. No, Pere, no pots. El seu profe és professor d'universitat. Pere, no pots. El seu profe? Sí, el seu pare és professor d'universitat. El seu profe és professor. De la UAP? De la UDG. Llavors me la pela una barbaritat. És possible que l'últim centrecampista sigui dels que poden disputar-li la posició a Payet.
Juninho Pernambucano. Sí, però nosaltres no l'hem viscut. No, però qui d'aquí no s'ha vist mai cap vídeo de highlights de faltes de Juninho. Sí, però no és un jugador com que dius molt bé xutar les faltes. Algú l'ha vist jugar? No, ningú. A futbol? No. Només pilota parada. Entrava per les faltes i... Vale. Però com li pegava? No, sí, i què més carismàtic que això? Què hi ha més carismàtic que això? I no sabeu... No, acaba de dir una bastada. El Xavi... Què ha dit? Acaba de dir com el Beckham. I acaba de treure un cartell que diu Factous. Juninho Pernambucano no m'agradaria... Pernambucano. Pernambucano. Llavors, anem a la davantera. Amb un jugador que jo, personalment, no l'oblidaré per la seva skill del FIFA, que és Bolassi. Bolassi Flick. A veure, posar-lo a punta és una mica atrevit, eh? No és de punta, és extrem. Vale. Hi ha 3, queden 2 ara. El vídeo aquell fent skills fallant les Sí, coses. Exacte, és increïble. Vinicius en el clásico. Vinga, trago. Tragato. Pels de Spotify, el Max acaba de fer un trago o una cervesa. Alcohòlic no pot deixar de beure cervesa. Llavors, a l'altre extrem, un jugador que és el preferit d'un dels que està aquí, Suso. Jugador preferit. Però Suso... No, en veritat no. Suso el vaig oblidar des de fa molt. Sí. Però té una samarreta del Milan seva, o sigui, això no t'ho treu ningú. Vaig jugar un modo carrera amb el Milan i em va agradar molt i... Buah, això és de friki. Sí, de collons. I l'últim davanter, abans de passar a l'entrenador, Michu. Michu! Sabia! Michu, molt bona. Michu! Però ha faltat el mític Tarabat. Sí. Oh! O Benarfa. No. Es podrien fer molts 11, però aquest és el que se m'ha acudit a mi. Cadascú podria fer un de jugadors mítics de la seva infància. O de duples. Jo et poso a Costas Mitroglou, et poso... La setmana que ve... Seferovic. La setmana que ve... El debat. La setmana que ve portem un 11 Queda de jugadors de la l'entrenador. nostra infància. Queda l'entrenador. Sí, quin és l'entrenador? Paco Gémez. Sí. Paco Gémez a mi m'agrada perquè el Barça sempre ens donava 6 punts per temporada. Paco Gémez, imagínatelo en el Barça, cuadra mucho con su... No, qui ha dit això? Jo ho he escoltat. Sí. Però perquè el seu equip, el Rayo, li prenia la possessió al Barça. És que la cosa és això, el Paco Gémez és de Vallecas. Hi havia el càntic de... I a més que estigui calvo fa molt. Exacte. En sèrio. Menos mal que no va acabar el Barça. Sí. Tipo, amb Paco Gémez es deia el mateix que amb Quique Setién. Tipo, el Barça... Sí, no és el mateix, crec. No, evidentment que no, però els dos són dolentíssims. Sí. L'any més icònic de Paco Gémez baixa amb el Rayo.